consells de seguretat viària. Cal adoptar una actitud responsable per mantenir sempre a punt els dispositius, mitjançant revisions periòdiques en tallers acreditats. Els llums. Per veure els altres usuaris de la via i perquè ens vegin. Han d'estar en bon estat i ben orientats tot l'any. El mirall retrovisor. Els frens. Comproveu el nivell de líquid de frens i reviseu la consistència de la palanca o del pedal de fre. La senyalització. Els pneumàtics. Han de tenir la mesura i les característiques corresponents a la nostra moto i la pressió correcta segons l'ús que hi vulguem donar. A més, han d'estar ben equilibrats i cal que estigueu atents als possibles senyals de desgast. El casc, millor que sigui de color clar i amb uns adhesius reflectors per tal de fer més visibles els motoristes. El vestuari. L'espatllera, per protegir la columna vertebral i evitar lesions. La jaqueta i els pantalons. Faci fred o calor, no podeu deixar ni el tronc ni les extremitats al descobert. Les botes. Han de ser fins al turmell per evitar conseqüències greus. En l'etiquetatge ha de quedar ben clar amb la inclusió del logo de la Comunitat Europea i el corresponent pictograma. Una moto. A més del nom o marca registrats del fabricant, la talla, el número de la norma europea de certificació, etc. En els últims 10 anys s'ha reduït la xifra de motoristes morts gràcies a la conscienciació i a les polítiques de seguretat viària, però cal continuar treballant. Recorda, el motorista és més vulnerable.